Vale, doncs, primer de tot, ja m'ha presentat la Tatiana, però res, fer 5 cèntims, no? Jo sóc la Lorca Juandaluz, coordino el Servei d'Atencions a l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi. Jo i totes les que estem a l'associació som supervivents, és a dir, parlem en primera persona, no? Amb l'experiència d'igual a igual, és a dir, hem perdut algú proper per suïcidi. I a banda, en el meu cas, perquè sapigueu una mica el background de la persona que us fa aquesta formació, sóc psicòloga general sanitària, especialista en prevenció del suïcidi i dol per suïcidi. Però les diferents persones que estem a l'associació no som psicòlogues totes, sinó que venim de diferents branques, perquè realment el que és indispensable és ser supervivent, perquè aquest acompanyament d'igual a igual. Vinc com a membre de l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi, només perquè tinguem una mirada una mica de context històric. La nostra associació va ser fundada el 2012, però és que es va fundar, vam ser la primera associació juntament amb DSAS, que és l'altra associació catalana que fa en matèria de prevenció del suïcidi. Una mica perquè tingueu aquesta idea que fa pràcticament 11 anys que van sorgir les primeres associacions d'altres temàtiques. Fa moltíssims anys que existeix l'associacionisme, no? Doncs això ja ens pot fer una mica idea del tabú, no? I l'estigma que envolta aquesta temàtica i aquesta realitat. Una mica el nostre principal, perquè sapigueu què fem, no? Si us heu d'adreçar i heu de derivar o voleu saber, és d'una banda l'atenció individualitzada a familiars. Això no entraré molt en detall perquè ho explicaré més endavant com a recursos que podreu fer servir, però nosaltres, només perquè tingueu 5 cèntims, ens dediquem a ajudar a l'entorn que envolta algú en risc de suïcidi. Això no significa que si ens contacta algú en risc de suïcidi, evidentment, l'atenem, però nosaltres estem especialitzades en l'entorn que envolta la persona en risc de suïcidi. D'altra banda, també fem formacions com aquesta formació, xerrades generals, més específiques, el que es necessiti. Ens contacten i fem aquesta formació individualitzada. També generem coneixement a través de les nostres publicacions. Tenim diferents guies, diferent material, on doncs, a través de totes les atencions que anem fent, al final es genera un coneixement que creiem que és molt important donar-lo a conèixer. I després també, per últim, som la veu de famílies i entorn de cara a les institucions, perquè si no, no hi ha una altra manera, no?, de vegades, d'arribar a aquesta veu del que realment suposa per l'entorn. Jo d'aquí he ficat aquí un enllaç, no el ficarem ara, però perquè si voleu aprofundir una mica més en aquesta mirada de la realitat del suïcidi, si us quedeu amb ganes, us recomano molt el suplement de Catalunya Ràdio, El suïcidi, el gran tabú, perquè aquí es toca un 360, és a dir, hi han des d'associacionisme, professionals, familiars, persones que han fet temptativa, vull dir, està molt bé i és molt complet. Vale, només perquè tingueu 5 cèntims, de què parlarem, no? Què és el que veurem avui? Doncs contextualitzarem una mica amb dades, comprendrem amb més detall què és això del suïcidi, no? Aquesta realitat que hi ha darrere. Mirarem una mica els mitjans de comunicació, més que res perquè tingueu aquest criteri, no? De quan llegiu una notícia, quan escolteu parlar, doncs, ostres, s'està parlant amb propietat. Després, una mica els mites que hi ha i, per últim, eines i recursos per poder fer servir. Vale, contextualitzem el suïcidi. Aquesta diapositiva, si ens fixem, és 2021. Les dades de l'INE ja han sortit les de 2022, però no han canviat gaire. L'he aprofitat perquè és una diapositiva que vam fer que trobo que és molt cuqui, però les dades, com les tinc bastant en ment, us les aniré dient, vale? Les de 2022, les més noves. Però la idea és la mateixa. Són 800.000 suïcidis anuals, el que significa a la pràctica un suïcidi cada 20 segons, que és moltíssim. A Espanya, en concret, són 4.227 morts aquest 2022, el que ja veiem que és un increment respecte a 2021, que eren 4.003. A la pràctica significa un suïcidi cada 2 hores, més o menys. Aquí a Espanya parlem, del territori espanyol. 3 de cada 4 són homes. El 41% dels suïcidis es donen en la franja dels 40 als 59 anys. I després parlem de col·lectius en risc. Això ho fico perquè es parla molt del suïcidi juvenil, però realment la franja més gran de mort no està en el suïcidi juvenil. Llavors, la pregunta seria, no? Per què ens enfoquem tant aquí?
Bé, perquè tot i que no està la franja més gran de mortalitat, és cert que és l'únic col·lectiu, no? El de gent jove, que el tenim aquí com a grup de risc, que la primera causa de mort natural i no natural és el suïcidi. Fins 2020 hem de tenir en compte que eren els tumors, però des de 2020, cada any, la primera causa de mort és el suïcidi. Llavors, per això és important, no? Tenir-ho molt en compte i és un col·lectiu realment de risc. Després, doncs, ja que estem en el col·lectiu de risc, començo pel mig, el col·lectiu de gent jove, hem de tenir en compte que també es fan moltíssimes temptatives, 20 temptatives per cada suïcidi consumat. És on hi ha una estadística més alta de temptatives. I les noies fan moltes, dintre d'això, les noies fan moltes més temptatives que els homes. Després hi ha un altre col·lectiu de risc. Sempre en suïcidi parlem de col·lectius de risc. Això és perquè engloba certes característiques que ens fan que puguem prevenir i fer accions preventives sobre aquests col·lectius. Llavors, els agrupem per col·lectius de risc. La gent gran que faríem des dels 60, a partir de 65 anys, veiem que es registren el 32% dels suïcidis. De fet, aquest 2022 ha pujat una miqueta i era el 35, crec. Clar, això realment està super silenciat. Només hem de tenir en compte que parlem de gent inactiva, jubilada, no? És com que ja tot aquí queda un calaix de sastre que si la persona gran es queixa que està més cansada, són coses de l'edat. Si pren més medicació, que seria una senyal d'alerta, després en parlarem amb més detall, una petita spoiler, però és perquè és gran. Tot ho atribuïm, no, a que és gran. Llavors aquí hi ha una prevenció supernefasta, no, que podem realment millorar moltíssim. I després, per últim, hi ha col·lectius invisibilitzats. Si ja dels suïcidis en parla poc, el que són persones presidiàries, drogodependents, migrades, que hi ha un índex molt alt, doncs no surt d'arreu, no existeix, no? És realment silenciat, totalment. I després aquí jo he ficat, per reflexionar-hi, simplement ho deixo, no?, en l'aire, però crec que és interessant perquè, si veieu, tenim 4.003 morts el 2021 per suïcidi, però després tenim 3.655 per caigudes, ofegament, submersió, sufocació, 3.500 i defuncions per altres accidents, 1.876. En total sumen 9.000 morts més, a banda de les 4.003. En 2022 tenim que en total sumen 10.000 morts, o sigui, són 1.000 més. Seguim en creixement, no? Per què comento això? Doncs aquí fico un estudi, ho vaig buscar perquè realment em va alertar, no? Si ja semblen xifres molt grans, 4.227, doncs bueno, aquesta és de l'àrea de... És un estudi que es va fer a l'àrea de Tarragona i finalment el que diuen és que durant aquests anys, 2004 i 2012, quan es feia l'autòpsia psicològica, es veia que hi havia un 16% de suïcidis no declarats, o sigui que en aquestes xifres hi hem de sumar un 16% més. Aquí una mica també us he ficat aquest gràfic perquè m'interessa una mica la comparativa amb accidents de trànsit, vale? És des del 2000 al 2020, o sigui, s'analitzen 20 anys. Veiem que els accidents de trànsit comencen al 2000, 106.000 accidents de trànsit per any, que és altíssim. Però a dia de 2020 tenim que han baixat fins a 1.463, el que és genial. Després tenim el suïcidi, que l'any 2000 estaven 3.393 morts i el 2020 estaven 3.941 i, com hem vist, ha seguit pujant any rere any. Vale? Què passa aquí? Si veiéssim, doncs aquí la diferència realment és que en accidents de trànsit hi ha un pla nacional. Està la DGT darrere fent accions, no? Surt, aquí si poguéssim anar ampliant per any, aniríem veient, no? Doncs la DGT fica el carnet per punts, decreixen aquestes morts. La DGT fica el límit d'alcoholisme quan agafes el cotxe, de nou. La DGT, obligatorietat del cinturó de seguretat, de nou baixen, no? Això no ho veiem dins de les morts per suïcidi. I aquest és el gran problema, no? Que no s'estan fent estratègies preventives realment contundents aquí. Llavors, si no fem res, realment l'estadística continuarà pujant. Per entrar una mica en més detall, no? Ja comprendre el que és el suïcidi en si.
Bueno, tenim aquí el model. A mi m'agrada aquest model, hi ha diferents que ho expliquen, al final ve a ser el mateix, no? Però a mi m'agrada aquest model de la crisi suïcida perquè a mi em sembla molt visual. Si ens fixem, tenim, al principi comencem, no? Sempre el suïcidi, jo el que dic és que davant d'un de les complicacions que se'ns presenten a la vida, que tots se'ns presenten, jo ho visualitzo com una balança, no? I tenim d'una banda de la balança els recursos propis o que creiem que tenim a l'abast i que podem fer servir, i d'altra banda tenim els problemes, que és el que ens està fent patir. Llavors, clar, quan anem ficant, aquí serien aquestes solucions, tots aquests recursos que jo sento que tinc, els fiquem damunt la taula, doncs tot bé, no? Però quan començo a ficar aquests intents de solució, però no sorgeixen efecte i jo segueixo patint, doncs aquesta idea pot entrar, no? I segueixo patint, segueixo patint, les solucions i els recursos que aplico no són eficients, no són suficients, segueixo patint, i aquí cada cop aquesta ideació suïcida pot anar creixent, fins que finalment la persona cristal·litza aquesta idea de és que estic patint tant que no trobo cap més sortida per deixar de patir que deixar de viure. I aquí anem a un punt clau. I és, les persones que es treuen la vida no volen deixar de viure, volen deixar de patir, volen deixar d'estar en una vida on la seva perspectiva és patir, patir i patir i no troben res que els hi pugui treure d'aquest patiment. Dins, evidentment, que poden tenir coses, però ells no, en aquell moment no les estan veient i no saben com sortir. Vale, i llavors, què es pot fer, no? Perquè es pot prevenir, com es pot prevenir el suïcidi? Doncs el suïcidi és multifactorial, per tant, sempre parlem de factors de protecció i factors de risc. És a dir, aquelles coses, els factors de protecció són aquelles coses que ajuden a la persona a que tingui menys probabilitats de morir per suïcidi. I els factors de risc són aquelles coses que fan que la persona tingui més probabilitats de morir per suïcidi. I sempre parlem d'estadístiques i en general. Després s'ha d'aterrar a cada cas, no? Però bueno, jo sempre fico un exemple, ara entrem en concret, però per què hi ha persones que davant d'un desahuci, no? Sí que pensen i tenen aquesta idea suïcida o moren per suïcidi i d'altres no, per dir alguna cosa. Doncs, bueno, d'una banda entren les pròpies habilitats de la persona, entren els trets característics, no?, que són més biològics, entra l'entorn, la família, doncs si jo puc comptar amb la família que m'acollirà o institucionalment o a la meva ciutat han contactat amb mi, m'han ofert algunes alternatives, m'han dit que estaran a mi, m'acompanyaran. Si jo tinc un treball que em motiva i que, bueno, doncs ara mateix estic en una mala situació però hi veig esperança, no? Tot això que són aquests factors de protecció, a mi em fan que senti esperança, que vegi llum i que digui, ostres, doncs és una situació vital negativa, però me n'en sortiré. En canvi, si tot això no es dona i no tenim tots aquests recursos, tots aquests factors de protecció, és més probable que diguem, és que d'aquí no me'n sortiré, és que acabaré al carrer, és que no tinc futur, no? Doncs aquí seria una mica. Llavors, entrant en més detall, com a factors de protecció tindríem flexibilitat cognitiva. Això és vital, per mi és súper, súper important. I la bona notícia és que es pot treballar. Evidentment, hi ha un factor biològic, hi ha persones que neixen amb més flexibilitat cognitiva i d'altres menys, però es pot treballar moltíssim. Llavors, aquí, al contrari, seria la rigidesa. De fet, la rigidesa mental és un dels trets característics de gairebé tots els trastorns mentals, psicològics. Llavors, aquí la flexibilitat cognitiva realment ens fa de protector davant de totes aquestes situacions estressants negatives del nostre voltant. Després està l'habilitat per cercar ajuda i consell. De nou, és una habilitat que es pot treballar. De fet, la majoria de factors protectors es poden treballar, no? I ens hem de centrar en aquests que es poden treballar. Aquestes persones que quan tenen un mal moment, tenen una mala situació, són conscients i saben aixecar la mà i dir, ostres, és que em sento malament, no? És que necessito ajuda, és que no sé com fer això. Aquestes persones tenen aquest factor protector, perquè significa que hi ha més possibilitats que quan, si en algun moment, no quan, si en algun moment tenen aquesta ideació suïcida, també aixequin la mà i siguin capaces, no?, de poder contactar amb algú que els hi pugui ajudar. Després tenim actituds i valors positius com són el respecte, solidaritat, cooperació, justícia, amistat,
Tot això és un factor protector superimportant. Aquí també hi va una mica lligat, no l'he ficat perquè és bastant controvertit, però la religió s'ha vist que també és un factor protector. Per què? Doncs, bueno, perquè en el seu intrínsec té aquests valors positius, després és una altra cosa com l'aterrem, no? Perquè és així, però sí que té aquests valors intrínsecs i també li dona a la persona aquest punt de dir és que hi ha algú darrere que m'està dient que les coses milloraran i que no puc morir per suïcidi, no? Llavors això en si mateix és protector. Després també està l'alta cohesió familiar. Una bona cohesió familiar i aquesta estructura familiar són protectors. L'alt i consistent recolzament social, el mateix. En cas de patologies físiques o mentals, integració i adherència al tractament i el vincle amb animals domèstics. Sabeu que també és un factor protector molt important. Com a factors de risc, què tenim? La presència d'una malaltia crònica, perquè les malalties cròniques ens apaguen una mica aquesta llum d'esperança, no?, que dèiem, perquè són per tota la vida i potser ens penalitzen en coses que nosaltres teníem, no?, a l'horitzó. Diagnòstic de malaltia mental. Una mica va de la mà, no?, també el mateix, tenir aquest diagnòstic, doncs. L'alta recent d'una hospitalització psiquiàtrica. Aquí hem de tenir en compte, quan es fa una hospitalització psiquiàtrica, és perquè és necessari. Per tant, és el millor recurs que es pot ficar damunt la taula. Però hem de ser molt conscients que comporta uns riscos associats. I és que quan estem allà, moltes vegades ens aïllem del que ens estava fent patir, d'aquests estressors vitals que teníem, no? Quan tornem al nostre dia a dia, ens tornem a topar amb tot això. Llavors, aquí, justament en donar l'alta, és un moment en què s'ha de tenir una alta vigilància i s'ha d'estar més en compte en les senyals. Antecedents personals de conducta suïcida. Aquí una mica a mi m'agrada, és a dir, no hem sempre hem de separar el que és el suïcidi de la persona. És a dir, no hi ha persones suïcides. Hi ha persones que passen per un moment amb conducta suïcida. Per què? Perquè una persona pot tenir conducta suïcida avui i hi ha moltíssimes que no en tornen a tenir mai més. Un altre tema, ja entrarem, és perquè això no se'n parla, no?, als mitjans de comunicació, però això passa. Llavors, jo sempre dic que això és com una muntanya, no? El cervell seria com una muntanya que ens l'hem d'imaginar i nosaltres doncs, hi ha camins que ja doncs, potser biològicament és com si hi haguessin menys arbres i és com més fàcil transitar. Però si nosaltres fem el trànsit per un altre camí, a poc anirem obrint camí i al final serà més fàcil anar per l'altre cantó. Això què significa? Si ens ha passat, aquest camí està transitat. Per tant, per aquí podem tornar a transitar més fàcilment. Però també és veritat que el paisatge ens sonarà i direm, ostres, la primera vegada no sabíem ni a què ens enfrontàvem i ens vam veure al pou i no sabíem ni com havia sorgit. Però un cop això ho hem transitat, ja ens recorda el paisatge i aquí podem aixecar la mà abans. Llavors, bueno, és un factor de risc, però treballat pot ser fins i tot protector. Factors psicològics i de personalitat, impulsivitat, desesperança, inestabilitat emocional, perfeccionisme, presència d'esdeveniments vitals negatius, com pot ser violència, abús, mort d'una persona estimada, ruptura de parella, problemes legals, tot allò, no?, que fica com en jaque a la persona, no?, absència o pèrdua d'una xarxa familiar i social de recolzament, inestabilitat econòmica i formar part d'un col·lectiu discriminat. Després, com a senyals d'alarma, tenim les verbals, ja no m'importa res, em vull morir, etc. Aquí n'hi haurien moltíssimes. I com a senyals no verbals, he ficat moltes, però finalment el resum és canvi actitudinal. Totes són canvis d'actitud. Quan veiem que la persona de cop comença a estar més irascible i no ho estava. Quan la persona era molt de sortir i ara es tanca més a casa. Quan la persona fins i tot és una senyal d'alerta imminent, de risc imminent, quan la persona està molt trista, molt malament i de cop està en calma. Perquè aquí moltes vegades el que pot estar darrere és que ja té un pla i això li fa tenir aquesta calma de que deixarà de patir, perquè estava patint moltíssim. Llavors, tots els canvis sobtats els hem de tenir molt en compte, en algú que ja té aquesta ideació. I aquí les autolesions, simplement el que volia és que quedi clar que és una autolesió i la diferència amb la conducta suïcida. Realment l'autolesió, en la seva gran majoria, no són conductes suïcides. Com les diferenciem?
Doncs saber si hi ha una intencionalitat de morir. Si no hi ha intencionalitat de morir, si quan preguntem a la persona ens diu no, jo amb això no em volia morir, ja està. Això és una autolesió. Una autolesió no suïcida. Vale? Són un factor de risc, però no són una conducta suïcida. Aquí què hem de fer si tenim una autolesió? Conèixer les motivacions que hi ha darrere. Pot ser mala gestió emocional, perfeccionisme, culpa, fins i tot instrumentalització. De vegades, i això ens tira molt enrere, però hem de tenir en compte que, sobretot en infantojuvenil, hi ha vegades que s'instrumentalitza i es fa servir perquè és una manera de dir necessito alguna cosa. Bueno, doncs si aquesta persona arriba a l'autolesió perquè necessita alguna cosa realment, és que necessita que treballem amb aquella persona les habilitats per demanar aquesta ajuda i que treballem què li està passant, no? Llavors, fiquem aquí un punt d'atenció, no? Lo important aquí també és que només les autolesions, que són una capacitació suïcida, que diem, que és anar provant aquest umbral del dolor, no? Per anar-nos com acostumant d'una manera així planera, no? A aquest dolor i al contacte amb la mort, aquí sí que serien un risc suïcida. Estarien dins del risc més baix, però aquí sí serien un risc suïcida. Tot i així, sí que hem de tenir en compte aquestes autolacions. Per què? Perquè hem vist, el Sant Joan de Déu, materno infantil de Barcelona, s'ha vist que el 40% de les persones que ingressen per temptativa de suïcidi han tingut autolacions en el passat. Per què passa això si hem dit que no és conducta suïcida? Doncs perquè normalment darrere hi ha una falta d'habilitats. Llavors, això el que farà és que quan hi hagi un esdeveniment vital negatiu en la vida d'aquesta persona, no sàpiga com enfrontar-ho. Per tant, és més fàcil que no trobi sortida al seu patiment. Vale, doncs una mica, mitjans de comunicació. Què passa amb els mitjans de comunicació? Doncs, bueno, jo els de Reus són molt de Reus, per tant, he ficat dues notícies de Reus, però molt, bastant actuals, però podrien ser, us convido a que feu una cerca, no?, als mitjans i, en general, doncs, ostres, s'està canviant, però, bueno, no tan ràpid, no?, com voldríem de vegades. Aquí, el héroe anónimo de Reus que impidió el suicidio de una madre con cuatro hijos. Y aquí, una madre quiso quitarse la vida, es madre de cuatro hijos que han pasado a manos de su abuela mientras ella se, y entre cometas, se recupera. Puf, no sé ni per on començar, però bàsicament estem parlant de molts detalls. Es pot identificar la persona perquè s'està dient molts detalls. S'està dient en dónde hizo el intento, en las vías del tren. Per tant, mai s'ha de parlar del mètode perquè pot donar idees. Ara aquí sabem que a les vies del tren de Reus doncs, o no està molt vigilat o hi ha un lloc on sí que es pot fer. Bueno, estem aquí obrint un calaix, no? Per a algú que estigui en un moment de molt patiment, doncs, bueno. I aquí, bueno, mentre se recupera, fiquem en dubte, no? Tenia quatre fills, ostres, com se li acut, tot. La persuasió femenina salva una vida en Reus. Un agente de la Guàrdia Urbana, bueno, aquí un altre cop diem tirant-se a les vies del tren. Aquí tenim, no és res sustentat en què sabem els factors de protecció, sabem com hem d'actuar, sabem quin és el protocol. No es tracta de res d'això, no ha passat res d'això, no s'ha ficat en marxa cap protocol, cap acció que sigui més o menys, no, treballada, sinó que és la persuasió femenina. Bueno, i de nou es diu el mètode. Aquí us fico les principals conclusions que vam participar en un estudi de l'informe del 2018 realitzat per l'Observatori de Mitjans i de Salut d'Obertament, i el que es va veure que apareix massa són els problemes de salut mental associats a factors ambientals o determinants socials. I el contingut que més interessa als mitjans respecte al suïcidi és, amb diferència, l'explicació o especulació sobre la causa. Clar, aquí els mitjans tenen les 5 B dobles que es diuen, no? I una és la causa. Què passa quan és multifactorial? Perquè, com he estat explicant, no? Hi ha persones amb la mateixa situació o esdeveniment, no? Que unes es suïciden, d'altres no. Per què? Doncs perquè és multifactorial. Llavors, no ho podem reduir a una causa. Si fem això, estem simplificant algo que no és tan simple. Ojalà fos tan simple, seria molt més fàcil fer prevenció. Però, per desgràcia, no ho és. Per tant, no podem simplificar algo que no és així de simple. I què és el que apareix massa poc? Testimonis en positiu. Això en primer lloc. Ara ho explicaré una mica millor, però aquest punt és clau perquè
Si no hi ha en cap moment testimonis en positiu, com jo m'he de veure reflectit si estic passant un mal moment en què d'això se'n pot sortir? Si tot el que surt a les notícies és tot negatiu, no? I la incidència d'alguns col·lectius concrets que està encara més invisibilitzada o fins i tot silenciada. Persones grans, presons, aquí de nou. Si jo sóc una persona gran, és que ja ni surto, ni crec que sóc l'única persona en el món que sóc gran que m'estic plantejant això. Aquí, abans d'acabar, simplement dir-vos que existeix tant l'efecte crida, que és l'efecte Werther, com l'efecte Papageno, que és l'efecte protector. Llavors, aquí tenim una gran importància, que és quan parlem del mètode, romantitzem, parlem de persones famoses, no? Romantitzem el suïcidi, aquí és més fàcil que hi hagi un efecte bola de neu, un efecte crida, hi hagi més gent, no? Que finalment es plantegi aquesta mort. Però quan en parlem amb testimonis en positiu, sempre ficant els recursos per si algú que està en risc de suïcidi necessita ajuda, pugui contactar. Quan ho fem bé, això ens serveix com a factor protector, perquè si jo m'identifico amb algú que sento identificació i veig que aquesta persona ara mateix ha sortit d'aquest pou, a mi em pot sortir aquesta manera de dir, ostres, jo també ho puc fer, no? I és el que busquem sempre i el que demanem als mitjans. Principals mites. No? Aquí una mica, Bartadeu fals, no? Doncs, bueno, preguntar a una persona si està pensant en suïcidar-se pot incitar a fer-ho. Doncs aquesta seria falsa, perquè preguntar a una persona si pot incitar a si està pensant en suïcidar-se, mai incita a fer-ho. Al revés, obtindrem informació i potser aquesta persona sou la primera persona amb qui troba un espai on poder parlar, perquè se'n diu molt de parlar, de visibilitzar, però després ens incomoda tant que no donem normalment aquest espai. Per tant, serem un agent protector superimportant. El suïcidi és impulsiu i la majoria de suïcides no avisa. Això, novament, és fals. Sí que hi ha un tret d'impulsivitat que infereix, no? I que pot ser més impulsiu el suïcidi, però en la majoria de casos s'han donat senyals. Un altre cas és que com a societat no estem preparats per detectar-les, que no ens han ensenyat, etcètera, etcètera. Però normalment hi ha avisos, siguin verbals, siguin conductuals, canvis d'actitud, normalment hi ha avisos. Els mitjans de comunicació no han de parlar del suïcidi per evitar l'efecte Werther trucada. Doncs això és el que hem parlat ara, no? Que estava comentant jo. Sí que n'han de parlar, però n'han de parlar bé. És a dir, per parlar malament és millor no parlar-ne. De fet, aquí una dada important és, no sé si l'heu vista, però segurament haureu sentit a parlar, de la sèrie de Por 13 razones. Quan es va estrenar als Estats Units hi va haver un efecte trucada importantíssim. L'estadística de suïcidis juvenils va pujar moltíssim. Per què? Perquè es parla des d'una romantització del suïcidi en si mateixa. És a dir, és una noia que, perdó si faig algun spoiler, però és una noia que ho ha passat molt malament, que ha patit bullying, que ha patit diverses casuístiques molt complicades, que no ha trobat ajuda en ningú i a través d'unes cintes, d'unes gravacions, doncs, explica com cada peldany, no, d'ajuda, cada factor protector va anar fallant en la seva vida. I al final el que queda en tothom, no, és, ostres, pobreta, com ho va passar? Nosaltres no vam saber ajudar, no? I al damunt, per acabar ja la guinda, surt el mètode, com ho fa. Clar, aquí, si algú està tan malament que no veu sortida, almenys pot dir, mira, deixaré de patir i, a més, per fi, la gent sabrà que existeixo lo malament que ho estic passant, no? Llavors, romantitzar, explicar el mètode, tot això és tot el que no s'ha de fer. Les persones que es suïciden tenen un trastorn mental que no ha estat detectat a temps. Aquest és un mite bastant important, és a dir, hem de deslligar una mica trastorn mental de suïcidi. És cert que hi ha una incidència, perquè tenir un trastorn mental en si mateix és una dificultat per afrontar els esdeveniments vitals que ens posa la vida davant. A tots ens costen, doncs les persones que tenen un trastorn mental encara els hi costa més, però igual que qui té un trastorn físic, no? Com aquesta malaltia crònica que dèiem que pot ser física, no? Llavors sí que està, però no sempre és així. Qualsevol persona sense un trastorn mental en un moment determinat que li fallen tots els factors protectors, no? Doncs el que dèiem d'una persona que està a punt de ser treta de casa seva i té factors de risc i no té factors protectors, doncs no té per què tenir un trastorn mental, no? Moltes persones que es suïciden han avisat abans al seu entorn de les seves intencions. Aquesta sí que seria verdadera, aquesta frase.
La majoria han avisat, d'alguna manera o altra, però han avisat. Llavors, una mica aquí, en els principals mites, per què us els fico? Doncs, bueno, aquí sempre m'agrada fer la pregunta, ara me la faré a mi mateixa i la respondré, no? Però m'agrada fer aquesta pregunta de per què creieu que sorgeixen, no? Perquè en la societat normalment les coses no sorgeixen del no-re, no es planta un bolet i surt perquè sí, no? Tenen un per què. I en el cas dels mites és perquè a la societat ens fa tanta por enfrontar-nos al suïcidi perquè ens falten recursos, ens falten eines, no tenim informació, que sí, algú ens està dient preguntar a una persona si està pensant en suïcidar-se farà que ho faci. Ningú pot actuar, els únics que poden fer alguna cosa en el suïcidi són els psiquiatres i els psicòlegs. Els mitjans de comunicació no n'han de parlar. El suïcidi és impulsiu i, per tant, no en podem fer res. Tot això ens treu responsabilitat. Per tant, si ens passa el suïcidi pel cantó, com a entorn, no hem de fer res perquè jo no tinc aquesta responsabilitat. Treu la corresponsabilitat de la societat, no? I treu aquest malestar. Per tant, és molt important trencar amb aquests mites i saber que sí que podem fer moltes coses i que no són certs. Anem ja a les eines i recursos. Vaig mirant una mica el temps perquè jo sóc dolenta amb el temps, però veig que anem bé. Eines i recursos. Bé, bueno, doncs aquí, com a eina clau, empatia. I això potser a alguns dona una mica de confort i en altres al revés, no? Perquè moltes vegades quan demanem eines preguntem sempre alguna cosa específic que ens ajudi i ens tregui d'aquí, no? I ens donin la clau màgica. I una mica igual que quan parlàvem de mitjans de comunicació, no? No hi ha una clau màgica perquè són molts factors de protecció i molts factors de risc que s'han de donar. I les senyals s'han de saber interpretar també. Però hi ha una cosa que tots tenim amb nosaltres que podem fer servir, que és aquesta empatia, aquesta escolta activa. Tots tenim dues orelles, tots podem escoltar, hi haurà casos, no? Però en general tots podem fer això. Per tant, què hem de fer aquí? Què es tracta d'aquesta empatia? És la capacitat per percebre el que els altres poden sentir. És a dir, no vol dir viure els sentiments de l'altre, sinó percebre'ls. Per tant, aquí és fer aquesta connexió, no?, amb l'altra persona, estar en un altre punt i hem d'intentar entendre'l al màxim possible i capacitat de comprendre les persones des del seu propi marc de referència i no des del nostre. Moltes vegades el que fem, però en general en la vida, és quan se'ns plantegen un patiment, intentem resoldre'l. És a dir, donem eines operatives que ens han servit a nosaltres per tapar ràpid. Oh, estoy mal porque me han echado el trabajo. Oh, pues mira, voy a hablar con mi colega que seguro que te ayuda y eres muy capaz y verás. Bueno, però sabem si aquesta persona vol comentar això, si realment vol solucions o no. Potser estava molt cremat i ara mateix vol un temps per ell mateix i el que necessita potser és aquest espai on parlar, que se'l validi i que no se'l faci sentir malament per aquesta impulsivitat que tenim sempre, que hem d'estar actius i fer coses i treballar, res més, estan fets fora de la feina, no? O parlar de per què l'han fet fora. No sabem, no? Doncs deixem marge que ens expliquin. Moltes vegades l'altra persona no necessita que li resolguem els problemes perquè segurament nosaltres no podem. Vull dir, això ens hem de treure una mica aquest ego, no podem, no? Però sí podem escoltar-lo. I, per últim, aquesta empatia s'ha de saber comunicar. Per tant, hem de fer aquesta escolta activa i poder expressar-la. Jo sempre dic que aquí el que podem fer servir és emocions. És a dir, si en l'altra persona detectem patiment, detectem tristesa, detectem ràbia, preguntem, ostres, sento que deus estar molt trist o segurament estàs patint molt, i preguntem. I aquí, quan ens contesti, ostres, doncs patir, tristesa, ràbia, totes aquestes emocions, tots les hem sentides. Doncs des d'aquí sí podem empatitzar i comprendre, no?, aquesta persona, i aquí ja s'estableix aquesta connexió. I moltes vegades parlar en si mateix és sanador. Vull dir, no ens cal molt més. I ara us deixo un vídeo que per mi ho explica molt bé, no?, i que és molt interessant. Bueno, pues, ¿qué es la empatía? Laura, dispensa. Només veiem la presentació. El vídeo no el veiem encara. Ai, vale. La empatía... A veure... Vale. Potser hauràs de deixar de compartir el PowerPoint. Ara sí.
Crec que Ah, ara... ara sí, fantàstic, gràcies. Perfecte. Bueno, pues, ¿qué es la empatía y por qué es tan diferente a la simpatía? La empatía te lleva a la conexión. La simpatía te empuja a la desconexión. Sobre la empatía nos habla Teresa Weisman, enfermera escolar que estudió profesiones muy diferentes entre sí, donde la empatía era relevante, y propuso cuatro atributos a la misma. Tener perspectiva, la habilidad de tomar la perspectiva de otra persona o reconocerla como la verdad de esa persona. No emitir un juicio de valor, no es fácil con lo que disfrutamos haciéndolo. Reconocer las emociones en otras personas y luego comunicárselo. Empatía es ser sensible a otras personas. Siempre pienso en la empatía como una especie de lugar sagrado donde hay alguien en un agujero profundo y grita desde el fondo diciendo: estoy atrapada, está oscuro, estoy abrumada. Y de repente miramos hacia abajo y decimos: ¡ey! Y descendemos. Sé lo que es estar aquí abajo y no estás sola. La simpatía es... ¡Qué mal, ¿no? ¿Quieres un sándwich? La empatía es una elección, y es una elección que te hace vulnerable, porque para conectar contigo, tengo que conectar con algo en mí mismo que reconoce ese sentimiento. Rara vez se ocurre, una respuesta empática empieza con un... Al menos... Sí, y lo hacemos todo el tiempo porque, ¿sabéis qué? Alguien compartió algo con nosotros que es increíblemente doloroso e intentamos rodearlo con plata. No creo que exista esa expresión, pero yo la uso igualmente. Así que trazamos esa línea de plata alrededor y... Tuve un aborto espontáneo. Oh, al menos te puedes quedar preñada. Creo que mi matrimonio se está derrumbando. Al menos estás casada. A John quieren echarlo de la escuela. Al menos Sara es un estudiante de 10. Una de las cosas que hacemos a veces frente a conversaciones difíciles es tratar de mejorar las cosas. Si comparto algo contigo que es muy difícil, prefiero que me digas: realmente no sé qué decir, pero me alegra que me lo hayas contado. Porque la verdad es que es raro que una respuesta pueda hacernos sentir mejor. Pero lo que sí nos hace sentir mejor es la conexión. Vale, doncs bueno, espero que us hagi agradat. A mi m'agrada molt perquè en poquet temps és com que sintetitza molt bé què és aquesta empatia i què és aquesta escolta activa, no? I al final, doncs bueno, aquí el que hem de tenir clar és quin és el nostre rol i des de què rol estem treballant, no? Evidentment, si estem treballant des del rol del psicòleg o el psiquiatre, haurem de fer altres estratègies, no? I haurem de fer més que una escolta activa, que també és superimportant, no? Però si som professionals del sector social, si som familiars, si som etcètera, etcètera, el nostre rol és clau, però no podem pretendre fer més del que realment podem fer, no? Llavors, això és hiperimportant i ens fa ser a totes agents de protecció superimportants davant del suïcidi. I aquí una mica, doncs, m'explico, no?, una mica què és el que realment cal fer i després què és el que no, no? Què és el que hem estat parlant. Però, primer de tot, més aterrat en el suïcidi, no?, acceptar la informació que ens donen. És a dir, moltes vegades, almenys el que ens arriba en altres, amb tota la bona fe, als familiars, els hi dol tant sentir això que el que fan és dir: però esto no tienes que pensarlo, això no m'ho diguis, no pot ser, no, clar, clar que no, mirem com arreglar-ho. Bueno, el que hem de fer és al revés, no? Doncs tens dret a sentir-te malament, entenc que ho estàs passant molt malament i aquí cura. No estic dient que li comprem la realitat, no hem de dir: oh, clar, sí, normal que pensis això. No, però sí que validem el malestar que té, no? Que això no farà que pensi en suïcidar-se més, no? No, no, al revés, rebaixarà, perquè algú l'està entenent i comprenent. Per tant, aquí estàs sumant un suport. Està present, és a dir, acceptació positiva i incondicional. Que la persona estigui pensant en això no li treu valor, no, no deixarem de veure-la menys perquè ens genera aquest malestar. Hem d'acceptar la persona tal com és i no intentar canviar-la. És a dir, si aquella persona ens explica alguna cosa i hi ha coses que per d'altres no són tan importants, però per ella sí, hem d'entendre-la i no canviar-la, no? Escolta-la amb concentració i ment oberta.
És a dir, hi ha coses que potser nosaltres no arribem a comprendre. Doncs com sortia el vídeo, podem dir, no, jo no sóc capaç d'entendre't, però sí que veig que pateixes, m'alegra que m'ho hagis dit, estic aquí pel que sigui que necessites, em pots seguir explicant? Vull dir, aquí cadascú, no?, amb el seu llenguatge, però podem treure'ns aquest punt i si realment nosaltres no hem passat per aquí i ens costa entendre-ho, ho podem reflectir i tot i així estar fent aquesta escolta activa. Preguntar allò que no entenem, és a dir, podem preguntar el que necessitem que ens aclareixi, no? És a dir, si nosaltres veiem que està donant tomb, si intuïm que pot haver un risc de suïcidi, ja hem dit, preguntem directament, has pensat en el suïcidi? Què és el pitjor que pot passar? Doncs si pensem en cadascú de nosaltres, si no ho estem pensant, direm, però què dius, home, ho estic passant malament, però no, no, no. Bueno, vale, ja està, ens ha contestat. Normalitza la situació. Parlant obertament sobre el suïcidi, és a dir, un cop ho hem dit, diguem la paraula, l'emprem quan calgui, animar a demanar ajuda. Després de tot això, animem a demanar ajuda. I què cal evitar? Doncs no parlar del suïcidi, desafiar o banalitzar, donar solucions simples, jutjar, assegurar confidencialitat. Aquest és important i surt molt i crec que també ha sortit, no? I és que és possible que aquesta promesa no la puguem mantindre, no? Llavors, aquí hem de ser, i això ens arriba molt perquè nosaltres també fem acompanyament a entorn i ens arriba sobretot de l'entorn educatiu. Me diuen, clar, i és que què fem? Perquè només m'expliques coses si li prometo que no ho explicaré. Doncs aquí hem de dir, doncs abans de tot, deixar clar les premisses, no?, d'aquesta conversa i és dir, jo et prometo confidencialitat fins a tal punt que la teva vida o la d'una altra persona estigui en joc. I aquí no t'ho puc prometre, però sí et prometo que només diré o traslladaré la informació vital i tota la resta, tot el que pugui no dir, no ho diré. I llavors aquí pot ser que en aquell moment aquella persona no t'ho expliqui, però has sigut sincer, li has explicat, li has dit, no?, que intentareu, no?, i que l'ajudarà si en el cas que hagi de passar sempre de la seva mà i amb el seu consentiment intentareu que sigui així. És molt probable que la pròxima vegada vingui i parli amb tu i sigui un suport. Ara, si fem al revés, prometem això i després no podrem complir, aquella persona ja no confiarà en nosaltres. Però no és només que no confiem en nosaltres, és que li costarà més tornar a confiar en altres persones, no? Llavors, això és molt important. No ho facis sol. És a dir, aquí també aquest punt és importantíssim. Qui cuida dels que cuiden, no? Aquí hem de buscar recolzament, no? I ara veurem també recursos on podem trucar, però aquí demanem ajuda. I, per exemple, a la nostra entitat podeu demanar ajuda, no? El 061 es pot trucar també per famílies, per entorn. Després, cada context també té els seus departaments i té... Busquem ajuda. No, no estem sols aquí. Aquí us fico aquesta entrevista, que és l'escala mini, que sí que és veritat que es fa servir en context mèdic, ¿vale? Però us la fico només perquè veieu, sobretot la fan servir a atenció primària i comunitària, no?, als metges de capçalera. I us la fico perquè veieu quines preguntes hi ha per avaluar aquest risc. I és, ¿has pensado que sería mejor morirse o has deseado estar muerto? ¿Has querido hacerte daño? ¿Has pensado en el suicidio? ¿Has planeado suicidarte? ¿Has intentado suicidarte a lo largo de la vida? ¿Alguna vez has intentado suicidarte? ¿Hay alguna, al menos alguna respuesta codificada con sí? Si es que sí, podem veure el risc. Aquestes preguntes les podem fer tots. Vull dir, i al final això, aquesta informació és poder per saber en quina situació està la persona. Per tant, simplement que de vegades preguntar directament és vital, és clau. Aquí, més recursos. Si és un risc imminent, 112, sempre, perquè anirà a l'ambulància, als Mossos, als bombers, qui estigui més a prop. Ara, si és un risc alt, però no és imminent, podem trucar al 061. Què passa amb el 061? Un dels punts negatius és que és de pagament, això estem lluitant molt perquè creiem que no ho hauria de ser, però tot i així funciona molt bé. Per tant, és important explicar-lo. Aquí podem trucar tant professionals com familiars com la persona en risc. El bo del 061 és que sempre hi ha un psiquiatre de referència que és qui pot activar el codi risc suïcidi. Aquí a Catalunya, per qui no ho sàpiga, està el codi risc suïcidi, que és un protocol que marca les pautes de com actuar en cas de risc. Llavors, quan una persona, per exemple, acudeix a urgències,
quan se li fa el diagnòstic i se li diu si té un risc alt o un risc baix, un risc mixt i com actuar, si es fa un ingrés, si no, tot això és segons les pautes del codi risc suïcidi. Llavors, quan una persona està en risc alt, s'activa aquest risc, aquest codi, i llavors ja s'està alerta i entra doncs, el CESMIC, el CESMA, a l'alta, a l'hospital de dia, i en aquest telèfon el poden activar, fins i tot activar una ambulància que vagi a casa. I en el cas que ja estigui venint una ambulància, si la persona de cop es fica molt violenta, les circumstàncies canvien pel que sigui, si truquem al 061, ells poden contactar amb l'ambulància que està de camí i pot saber la situació com ha canviat i estar a l'aguait, no?, quan arribi de quina situació es trobarà. Després també, si esteu a prop, un punt és anar a les urgències hospitalàries més properes. I després, si necessites ajuda per la pròpia persona en risc, el 024 és gratuït i és 24-365. I a Barcelona està promogut per l'Ajuntament de Barcelona el 992 55 55, que també és 365 dies a l'any. Aquí què es trobarà en aquests dos telèfons? Algú amb qui parla. De vegades passa que la persona en risc no vol preocupar el seu entorn, no sap com comunicar-se amb l'entorn perquè sap que serà més difícil. Doncs aquí, en aquell moment, on no pot o té cita amb el professional dintre d'una setmana i per ell és molt llunyà, doncs aquí hi ha un telèfon d'una persona que està formada en prevenció del suïcidi, però no és professional. És algú que està en contacte amb aquesta realitat, pel que sigui. I parlarà el temps que calgui fins que la persona se senti millor. Associacions a Catalunya. Doncs tenim la nostra, APSAS, que està especialitzada en el context educatiu, DSAS, que és especialista en dol per suïcidi, en els supervivents, no?, en acompanyar els supervivents, i DESMA, que és especialista també en acompanyar els supervivents, però estan situats demogràficament a Mataró. Totes les associacions estan a Barcelona, excepte DESMA, que està a Mataró, i excepte nosaltres, que estem a Barcelona i a Reus. Vale, perquè entengueu una miqueta més, ja per anar acabant, no?, però què fem realment i com ajudem aquestes persones? Doncs el principal servei que tenim és el punt d'atenció a familiars i entorns. Aquí són persones supervivents que atenem a d'altres que estan vivint la realitat del suïcidi amb algú proper i poden ser professionals. Ens truquen mestres, educadors, familiars sobretot. Aquí agafem cita prèviament sempre. Nosaltres al final no som un recurs per a la persona en risc. Per què? Perquè aquesta persona necessita un telèfon 24 hores i nosaltres no tenim 24 hores. Llavors s'agafa cita mitjançant email o WhatsApp, que ara us donaré el contacte en la següent diapositiva, i després aquí s'agenda, no?, una sessió que pot ser variable, 30-60 minuts, si cal més, però acostuma a ser aquesta duració. Presencial o telefònica, segons convingui a la persona, i aquí s'avalua el context personal, familiar, s'identifiquen riscos, senyals d'alarma, pors, compartim eines, recursos. Valorem si sabem d'altres agents comunitaris que podem derivar i que pot anar bé en aquell moment. Per exemple, mare amb una filla en TLP, risc de suïcidi, i nosaltres compartim totes les eines, doncs derivaríem a les entitats que sabem de l'entorn que potser són especialitzades en TLP, no? Si sabem que hi ha grups, igual. I aquí doncs, valorem també si s'ha de fer una altra atenció o no. És a dir, a vegades són atencions úniques i de vegades es repeteixen. No som teràpia, per tant, no repetim mensualment, no té una recurrència específica. Però sí que és veritat que de vegades ve una persona que doncs, el meu germà acaba de fer temptativa, està ingressat i està en un moment que el que hem de fer és contenció emocional. Aquí no podem donar eines, aquí no podem treballar el context, aquí no podem resoldre dubtes en general, perquè el que hem de fer sobretot és aquest acompanyament i contenció. Per tant, ja agendem una altra cita perquè sabem que sorgiran altres coses a treballar, no?, en aquest moment. Vale. I posteriorment enviem un email personalitzat amb tots els recursos que hem acordat durant la visita i se sol·liciten també doncs, seguiment o més sessions si a banda de que nosaltres ho veiem, no?, pertinent. Aquí us comparteixo les nostres seus, quins recursos, a banda d'aquest que el tenim a les dues, quins altres tenim? Doncs a Barcelona també tenim els grups psicoeducatius. Són superinteressants, són dirigits a kids, sí, són especialment dirigits a familiars. De moment, preveiem fer també grups psicoeducatius per professionals, però són necessitats diferents, vale? Llavors aquí sí que dividim. De moment són només per familiars i són molt interessants perquè fem quatre sessions en les que tractem punts clau, no?, com són senyals, factors, també
Tractem el circuit de salut mental perquè hi ha moltíssims dubtes aquí. Tractem també doncs, com ens cuidem nosaltres, com gestionem converses suïcides, bueno, tots els punts superimportants pels familiars. No? I també en si mateix és molt sanador veure altres persones que estan passant pel mateix, perquè el suïcidi, en ser tabú, en ser estigma, no se'n parla, sents que ho estàs vivint tu sol, que no tens ningú més. No? Doncs sí, hi ha altres persones que estan passant exactament pel mateix i se senten igual de soles. No? I aquí doncs, arriben a la conclusió de que per poder cuidar els altres ens hem de cuidar nosaltres també. No? I des de Reus tenim grups d'ajuda mútua per a persones en dol per suïcidi. A Reus també fem dol. Per què? Doncs perquè al final a Barcelona està DSAS, que fa dol, està aquesta associació, però a Reus, com no tenim cap entitat, doncs ho hem assumit nosaltres i també fem això perquè ens ho han demanat moltíssim. I al final, doncs, bueno, com a associació, doncs, intentem abarcar el màxim possible les necessitats. Aquí està l'email i el telèfon. Com us ho he dit, sempre millor si escriviu per email o per WhatsApp, perquè si truqueu hi ha moments, no sem, som 24 hores, per tant, potser no us contestem. Si escriviu un WhatsApp, doncs en quan puguem donem resposta. I per la meva part ja estaria. Moltes gràcies, no, per la vostra atenció i res, si hi ha dubtes, doncs... Moltes gràcies, Laura, per no ser gaire atenta amb el temps, ho has clavat, són les 6 de la tarda, per tant et felicito perquè has sigut molt sintètica. Ara comença la part on jo t'aniré traslladant doncs, una mica les preguntes que han anat sorgint al llarg d'aquesta horeta a través del xat. Algunes doncs, les han formulat i tu mateixa ja les has respost, però tot i així farem una síntesi i després treballarem una mica sobre el que ens ha anat arribant també a través dels formularis. Només començar, quan t'hem presentat, hem mencionat que ets supervivent. I això és un concepte que ha generat com una mica de dubte, no? De dir, què entenem quan parlem de que és una persona que és supervivent? Algú que ho ha intentat, ha tingut una conducta i no se n'ha sortit? O és algú que algú del seu entorn... Bueno, ho ha efectuat i s'ha portat a terme o ha intentat fer-ho, simplement per aclarir-ho. Sí, i tant. En suïcidi se'n parla dels familiars, de les persones que tenen algú molt proper que ha mort per suïcidi. En el meu cas va ser la meva mare ara fa 10 anys i bueno, per en si mateix el dol tan complicat que suposa la mort d'algú proper per suïcidi, se'n parla, no, de les persones que quedem com a supervivents d'aquest dol. Mira, et faré una pregunta que acaba d'arribar ara mateix, però em sembla superinteressant. I diu que li agradaria a un de les nostres oients diferenciar una mica més ideació de suïcidi de planificació, si és possible. I tant. Ideació és un concepte més general i llavors aquí inclou des de les senyals verbals, quan algú indica és que la vida no val la pena. Aquí estem en un risc baix, realment, està el risc, però és baixet, però aquí entraria la ideació suïcida, perquè realment ja està aquí la conducta, ¿vale? Però la planificació és un risc molt alt, està dins de la conducta, però la ideació també existeix, però hem passat a un altre nivell, ja tenim un plan. Per tant, aquí estem dels riscos més alts. D'acord. Espero que li hagi quedat doncs, també clar la persona que ens ha formulat. Diu que moltes gràcies. Segueixo amb les preguntes que ens han anat arribant. Quan estaves parlant sobre els factors de protecció i els factors de risc generals, ens preguntaven sobre la relació entre depressió i suïcidi. Jo diria que ho has aclarit quan parlaves dels mites sobre trastorns mentals, és diferent que suïcidi. Però ens deia, algú amb idees suïcides és una persona amb depressió? O és a l'inversa? Algú amb depressió pot tenir idees suïcides? Vale, diria que aquesta correlació la trenquem i no sempre hi ha correlació directa. Vale? En tot cas, sí que és veritat que al final pot esdevenir una depressió, però seria un factor de risc més. I pot esdevenir cap al final perquè tots aquests factors de risc, no, s'han anat acumulant. Però bueno, aquesta correlació no existeix i moltes vegades no té per què haver una depressió i finalment la persona mor per suïcidi. D'acord, és una mica el que dèiem de trencar els mites, eh? Sí. Perfecte. També, quan estaves parlant doncs, sobre els mitjans de comunicació, ens demanava una altra de les persones que està aquí com funciona, en què es basa l'efecte contagi. Ja ens has parlat de l'efecte bola de neu, que crec que ha quedat bastant aclarit, el Papa Geno, i ens demanava també, cal prevenir parlant del tema o no? Ha quedat clar que sí, que no és un problema parlar-ne,
és el com en parlem, no? Totalment. En positiu, no explicar el mètode, incidència en alguns col·lectius, no romantitzar la idea. Per tant, crec que això també ens ha quedat coberta. Sí, i sempre aquí faria una menció, ficar recursos, Correcte. perquè, bueno, una mica com es fa amb la violència de gènere, no? Que ara ja sempre es fica un recurs en contacte. Perfecte. Ens demanaven també si les dades que ens has anat donant diferencien entre la mort assistida i l'acte del suïcidar-se, no? I com diferenciar a l'hora d'abordar-los? Vale, aquí jo no sóc experta en el tema, vale? Sí Vale. que és veritat que és un tema compromès i jo no m'hi voldria ficar perquè com diferenciar, per mi, jo tinc la meva, no? Però és ja subjectiu com a Laura més que com a professional. Però D'acord. aquí, en principi, no estan ficades. Una altra cosa és que aquí és aquesta autòpsia després psicològica que es fa darrere, no? De que de vegades les dades no estan ben recollides, però en principi estarien diferenciades. D'acord. Crec que han quedat resoltes les preguntes que ens han anat arribant en aquesta estoneta. Ara ens demanaven si podies repetir el nom de l'entitat de Barcelona per treballar el dol. De totes Sí, maneres, l'ESAS. la compartirem, oi? La presentació que ens has Sí, i tant, i presentat. tant. La podrem penjar directament amb el vídeo. També tothom qui vulgui doncs, la podrà descarregar i podrà tenir doncs, aquesta informació d'aquestes associacions. De totes maneres, si la vols repetir. Sí, és d'ESAS, és l'associació, i també, ara m'ha vingut al cap, també APSAS, que són el del context educatiu, també fan grups de dol a Barcelona i online. Perquè això pot ser interessant, que no hi ha altres associacions que facin grups de dol online. Val, llavors també una altra... Ens van arribant preguntes ara, vull dir que potser haurem de deixar les que teníem preparades. Ens han demanat si hem parlat sobre la idea romàntica del suïcidi i les autolesions. Sí, efectivament, a la presentació la Laura ha fet menció. Diu com podem trencar amb aquesta idea, no? Amb aquest romanticisme entre aquest col·lectiu com més jove. Doncs precisament parlar-ne amb propietat i des d'una altra perspectiva, intentar, doncs, quan veiem aquestes notícies, doncs, si veieu la presentació, no? Si vosaltres ho detecteu, ostres, aixequem la mà, podem escriure aquest diari, siguem part activa, no? Quan veiem això. I aquestes conductes, a més, ara ens pregunten, d'autolesions continuades, poden acabar amb un suïcidi o no té per què? Com a tals, no, perquè normalment és molt difícil que una autolesió, pel poder que té de fer-se mal un mateix, acabi en un suïcidi. Pot passar, però és molt, molt poc probable. El que és més fàcil és el que hem comentat, no? De que l'autolesió, com darrere s'amaga una manca d'habilitats, a futur pot ser que davant de situacions negatives aquesta persona no tingui estratègies per afrontar-les i finalment, no, doncs es pugui plantejar aquesta idea. Bueno, això és la diapositiva que ens plantejaves a l'inici, no? De solució, solució, i al final hi ha com Sí. aquest col·lapse i no tens Sí. l'eina, per tant, bueno, no tindria per què, però és un factor més, no? És un Entenc jo. indicatiu a tenir en compte, no? Que la persona s'autolesioni per manca d'habilitats és un indicatiu, és un factor de risc. Val, mira, una altra pregunta que em sembla molt interessant, que ens arriba ara, diu que es troben amb persones que fan ús excessiu de medicació per ansietat, per depressió, diu que acaben demanant ajuda perquè en prenen consciència i són ateses doncs, en l'àmbit de la salut. Diu, en aquests casos es considera un intent de suïcidi o autolesió? O cap Uf, de les dues? clar, aquí depèn, és que aquí s'hauria de veure el cas en concret. Jo no sé si l'estic entenent bé, però entenc que això, aquesta medicació, un professional l'ha pautat. Llavors, potser aquí hi ha un problema estructural de que hi ha una mirada massa biologicista i medicalitzada. Llavors, perquè això ha sigut un professional que ha anat pujant aquesta dosi, no? S'hauria de veure si era necessari, si no, però sí que és veritat que en general hi ha una perspectiva molt biomèdica de la prevenció del suïcidi. Llavors, si aquesta persona pren consciència és que s'han d'activar molts factors. La medicació és necessària quan és necessària, però si tots aquests altres factors no els treballem, ostres, com seguim medicant però no treballem el seu context, no té factors protectors, com esperem que aquesta persona, no? Entenc que potser Millori. estem parlant d'un problema d'una addicció, no? Associada aquí Ah. darrere, no? Que és aquesta persona que li han fet aquesta, entenc jo, potser si no ens ho aclariu, que, bueno, que té aquest ús continuat i té com aquesta dependència i molt probablement es dona compte, no, de que no ho sap gestionar i demana ajuda. Podria anar per aquí, en totes
Doncs una mica diria similar. Al final hi ha un professional que pauta la medicació. Llavors això, aquesta persona està prenent aquesta medicació perquè li han pautat i perquè en principi la necessita. Doncs aquí hi ha una... Per mi el sistema no necessita tenir una mirada més biopsicosocial, no només biomèdica. Mira, ens fa la puntualització, diu, no, és quan la persona pren més medicació de la pautada. Ah, vale. Bueno, doncs aquí s'han de treballar aquestes estratègies perquè ho està fent. Clar, és que aquí generalitzar en un cas en concret és complicat. S'hauria de veure què hi ha darrere. Val, alguns parla sobre la pulsió de mort, eh? En el sentit de que diu, ideam el suïcidi perquè li desagrada la vida i patir que té, però pot haver-hi una atracció per la mort. Entenc que... Bueno, a veure, l'atracció per la mort, al final ve d'aquesta idea romàntica. Això va passar molt, no? Hi va haver aquesta època en la que ser un pintor, un geni, no? Un escriptor, doncs al final, com tots tenien aquest final, et feia com millor artista, no em sortia la paraula. Entenc, sí. Llavors aquí al final no acaba de ser d'allò em veig reflectit en aquest col·lectiu que té aquesta mort, no? I és aquesta romantització del suïcidi. Si jo estic patint o estic passant malament, entenc que va per aquí, eh? No? Doncs al final tinc aquesta pulsió, a més ho estic veient, m'estic identificant amb altres que ho han fet i se'ls han tingut un benefici encara que sigui post-mortem. Doncs bueno, una mica aniria per aquí. Normalment les persones que moren per suïcidi volen deixar de patir. Si al damunt se'ls dona, no? Aquesta comparativa romàntica és més fàcil que ho facin. Val, de moment no ens arriben més preguntes, ho deixem aquí i ara ens centrarem una mica en les que ens havien arribat abans de la conferència que ja hem compartit i hi havia com moltes inquietuds per parlar d'acompanyament o de detecció en relació a aquest col·lectiu que ja has dit a l'inici, que és dels joves, que per estadística és més baix, però que ens preocupa més ara, no? També, abans que res, la incidència de tot el que té a veure amb pantalles, xarxes socials, factor de risc total, com ho treballem? Doncs aquí és molt difícil perquè per començar el Departament d'Educació doncs, ha fet una gran inversió no? En pantalles no? I en general en la societat es fa una gran inversió en pantalles. Llavors, com ho treballem quan anem en contracorrent de la societat? Complicat, Molt molt dur. complicat. Però aquí al final s'ha de fer, jo al final què faria incidència? En exemples reals que han passat. Aquí a Espanya han passat que col·lectius de mares, ampas, no, ara no es diuen ampes, perdó, però Afes, afes, afes. s'han ficat d'acord i han aconseguit que les escoles, ara ja s'ha començat a regular les escoles, però abans que passés es van ficar d'acord i hi havia escoles on no es permetia que s'entrés amb mòbil. Vull dir, els nanos els havien de deixar a casa. Això què fa? Que els pares ja no són els dolents, els pares no són qui prohibeixen el mòbil al pare, al nen. És que està prohibit, no? Com beure alcohol, com conduir abans dels 18. Llavors necessitem una mica aquesta legislació que empari aquests pares, aquestes mares, aquests professors, aquest col·lectiu que al final és que han de fer de policies, no? Llavors, ostres, cal una reforma bastant estructural, però jo diria que tots podem fer alguna cosa, igual que en una escola aquesta AFA es va ficar d'acord i no van anar, doncs es poden fer coses. Al final és ficar-se d'acord i prendre acció, no? Ens deia, retornant al tema de la Sí. medicació, diu una persona que pren més medicació de la pautada, exemple, una fibromiàlgia, pateix una parada cardíaca de 15 minuts, un cop recuperada i se li pregunta si s'ha intentat suïcidar i ens diu que no. És veritat o hem de pensar que ens està enganyant? Clar, aquí s'hauria de fer exploració. A priori pot ser que no estigui enganyant. Potser realment té molt de patiment i no és conscient dels riscos que hi havien associats. Bueno, aquí hem de fer una mica d'entrevista en profunditat, no? Jo crec que aquí cal una derivació a psicologia, un altre si podem fer-la, i parlar amb calma i fer aquesta escolta activa, no? No jutjar, que confiem en altres i veure si realment... Però jo crec que aquí, a banda de fer-la en altres, sempre hem de derivar un professional perquè s'ha de veure si realment això és cert o no. Podria ser, i aquí llavors s'hauria de fer psicoeducació sobre la farmacologia, no? Que està aprenent, o pot ser que darrere hi hagués, a vegades la temptativa no és tan clara, de vegades és simplement aquesta persona està patint tant que pren una sobremedicació i és aquest ruleta russa, no?, de dir, ostres, doncs mira, descanso i si no, doncs si surt malament aquest risc ens el acceptem, no?, doncs aquí hi ha un risc de suïcidi, sí. D'acord, perfecte, espero que hagi quedat clar.
En relació a les tasques que porteu a terme des de l'associació, entenc doncs, que ara esteu treballant doncs, sobretot en famílies, no? I esteu fent una atenció de primera línia, directa doncs, a través del telèfon, del WhatsApp, de les entrevistes que feu. En algun moment, però, heu treballat o teniu previst treballar amb diferents professionals que estiguin treballant en grups de risc? M'explico. El suïcidi a presons, suïcidi amb dones que estan patint violència de gènere, suïcidi amb persones grans en situació de dependència. Tot això ho hem treballat. Com ho hem treballat? A través de formacions perquè ens han contactat o a través de professionals individuals que diuen, ostres, no tinc la formació necessària per fer front a aquest cas i nosaltres fem aquest acompanyament a aquest professional D'acord. individual. En col·lectiu hem treballat en presons, hem treballat amb persones grans, hem treballat amb migrants, però sempre són institucions que ens contacten i a través d'una formació també fem aquestes dinàmiques de grup per tenir eines de com afrontar-ho. Sí, que ho hem treballat, però no tenim un servei setmanal, no?, on tingui aquesta recurrència per aquests professionals, però sí. Per tant, si hi ha algú a l'altra banda doncs, que està treballant doncs, dintre d'aquests àmbits que hem dit i necessités, doncs, més enllà de l'empatia, no? L'escolta activa, de no invalidar les emocions i tot plegat, que molt probablement ja ho estigui fent i necessiti aprofundir una mica més doncs, en casos concrets o en perfils concrets, pot també parlar amb vosaltres, entenc I jo. tant. Sí? I tant, en general, qualsevol que tingui algú, perquè una cosa és, aquestes eines són generals, però després l'hem de saber baixar. Aquesta empatia, en segons quins casos, a quines situacions concretes és, i com ho faig, no? Doncs sempre poden contactar, sí. Perquè entenc que és això, és molt diferent una persona reclusa, no? Que té uns factors de risc molt Sí. diferents dels que estem posant ara sobre la taula. Llavors, clar, treballar amb aquests col·lectius ja hi Clar. ha I tant. una història de vida com molt més complexa. I tant. Val. Què més? Una pregunta que m'ha semblat interessant i que crec que surt sempre que es parla del suïcidi, o gairebé sempre, no? És un acte de valentia, de covardia, Ja. la persona que... No? Aquest... Sí. Aquesta és Segurament una no és ni afirmació. una cosa ni l'altra, però sempre surt, Sí. no? Aflora de Sí. dir quan les persones doncs, arriben a cometre-ho. Des de Sí, la sí. vostra experiència, quina resposta ens donaríeu? Que no és ni covarda ni valenta. Al final estem ficant etiquetes a algú que simplement vol deixar de patir. Llavors, en aquell moment no és un acte ni de covardia ni de valentia. És simplement la manera que troba per fer front a aquell patiment i ja està. És acabar amb Sí, perquè això. no pensa, en aquell moment pensa que la seva vida serà allò. I segurament si nosaltres estiguéssim amb la seva pell, i penséssim que no sortirem d'allà perquè de vegades és que no se li està oferint aquesta ajuda i realment no ha vist que tot això està fallant. Si, segurament si estiguéssim podríem entendre molt millor que allò no és vida, no? Correcte. Ens demanen en relació al que hem comentat de la formació, si té algun cost. Aquesta formació és per atendre col·lectius específics, eh? Sí. Sí, té un cost. Normalment intentem sempre, no, fer-ho a més a mesura possible, però sí, sempre normalment ens contacteu per e-mail i aquí doncs mirem que necessitem potser un professional extern també perquè hi ha una part més psiquiàtrica, tenim col·laboradors, mirem i fem el pack i oferim diferents opcions, però sí, té un cost. Perfecte. Doncs no està bé que ho hagin preguntat, perquè així també anem Sí, tant. aclarint. El suïcidi, quan s'utilitza, entre cometes, com a amenaça. S'utilitza com a amenaça d'entrada, el suïcidi? Bueno, de vegades en aquesta, igual que hem dit les autolesions, no?, que són a vegades d'instrumentalització, doncs sí, el suïcidi de vegades es pot utilitzar sobretot en certs trastorns mentals, doncs de vegades es fa. Però quan una persona utilitza aquesta instrumentalització, mai s'ha de fer com que és una crida d'atenció o que simplement s'està amenaçant. Darrere hi ha un risc. Per tant, sí, es pot fer servir com una instrumentalització, però hi ha un risc de que realment porti a terme aquesta amenaça. Per tant, hem d'atendre aquesta petició. Al final és una D'acord. persona que està patint. Tot i que la seva manera, no, l'habilitat de fer-ho és a través d'aquesta instrumentalització, no? L'assessorament que feu a professionals sobre casos concrets també ens demanen si té cost o no. Bé, en tot cas... No, no, no.
L'assessorament a professionals, clar, aquí ja parlem, doncs, si el professional realment necessita un assessorament periòdic, com seria, no?, algú que assessori en casos perquè té moltíssims, etcètera, etcètera, doncs això ja hauria de buscar un professional, no?, i tindria un cost, però si necessiten un cas puntual, dos, nosaltres atenem sense compromís i tal. Perfecte. A veure, quines preguntes em queden més pendents, perquè crec que ho estem resolent tot d'una manera excepcional. Bueno, vam rebre una pregunta que ja la deus haver llegit, que és interessant. Diu, quin creieu que és realment el grau de responsabilitat o afectació de l'acompanyament social en la motivació d'una persona a intentar suïcidar-se? Doncs aquí m'agradaria, o sigui, contesto que és molt alt. La corresponsabilitat és molt forta. Ara bé, normalment què passa? Que això té un efecte contrari al que necessita la persona en risc i és que ens pressiona tant i ens sentim que és algo tan gran que el que trobem sempre a l'associació és que ens demanen a qui derivem, és a dir, això a qui li passem? Jo no, qui li passem, qui li passem? Llavors, per això he fet tanta esmena en aquesta escolta activa i aquesta empatia que sembla una tonteria, no? De, ostres, no tens una altra eina per explicar-me, però és que és la que més falla. És que sempre és a qui derivo, no, no. Ha vingut aquesta persona, tu ho has detectat, atent, fes aquest espai, encara que hagis de dir, ostres, doncs no puc entendre com et sents, però fes aquest espai perquè aquesta persona veurà que se l'ha atès, se li ha obert la porta i el següent professional que vagi, doncs tindrà aquesta confiança, que de nou no li tancarà la porta. D'acord. No, no, interessant. A veure què més teníem aquí. Hem parlat de les pantalles, hem parlat de... Ens demanaven signes d'alerta, no?, en detecció amb suïcidi en adolescents. Entenc que els que ens Sí. hem... Són els genèrics, no?, també, una mica... Sí, tancar coses pendents, canvis conductuals, més irascibilitat, no? Més agressivitat. Aquests canvis conductuals, sobretot, s'han de tenir molt en compte. En persones grans també seria el mateix, en persones que estan institucionalitzades, que tenen doncs, dolor crònic o que tenen alguna malaltia degenerativa, alguna demència. Sí, el que passa normalment són, com la impulsivitat és més alta en l'adolescència, també tot baixa, no? I són Val. menys plausibles. I sobretot en gent gran el que veiem també, bueno, una pel·lícula que m'agrada molt per fer de vegades cinefòrum és el del peor vecino del mundo, perquè aquest home doncs, és al principi de la primera escena, no faré spoiler, però té conducta suïcida i el que està és cabrejat amb el món. Doncs el que passa a la gent gran li passa molt, està cabrejada amb el món. No? I clar, tenim més associat la tristesa, la depressió amb risc de suïcidi que no aquesta agressivitat, no? Aquest cabreig, més Sí, que sí, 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 agressivitat. sí, sí. Llavors no li donem potser l'entitat Sí. que o diem és així, no? De Sí. dir, des que Sí. s'ha fet gran s'ha tornat Sí. d'aquesta manera i posem Sí. l'etiqueta, no? Val. Sí. És també interessant. Ens demanaven com arriba la persona a la conclusió. Cada cas i cada persona m'imagino que té... Clar, i de vegades no és la conclusió, de vegades sí que hi ha un pla i si arriba, i de vegades és un moment, és a dir, per molt que tinguem un pla, sí que hi ha un moment de crisi que normalment dura una hora i escaig, en què si aconseguim empènyer, jo sempre ho visualitzo com una pilota, que li donem una patada, no? Doncs tenim més temps per ficar recursos aquí i poder actuar i estratègies, no? Llavors, per molt que hi hagi un pla, si en aquest moment que anem a fer, no? Algú ens para, tenim un marge d'actuació. Marge de Però... maniobra. Vosaltres sou especialistes en dol, en acompanyament a aquest dol. Nosaltres som especialistes en acompanyament als familiars i a l'entorn en risc de suïcidi, però sí que és veritat que a l'àrea de Tarragona doncs, també fem aquest acompanyament, sí. Això ja n'hem parlat. Parlar del dol ens donaria per, no una xerrada d'una hora, sinó per un curs de diverses hores. Si haguessis de resumir, molt sintèticament, com se supera un dol d'un suïcidi, com ens ho explicaries? Vale, doncs el primer que diria és que de vegades les paraules tenen molt de poder. Jo trauria la paraula superar i diria integrar, perquè l'amor per suïcidi no es supera. Això és una realitat, no? Però sí que es pot integrar en la vida diària i que el patiment no sigui continu durant tota la vida, no? Llavors aquí, doncs, bueno, és
Molt d'acompanyament, molt d'entorn, molt de recurs. De vegades cal anar també a psicòlegs, no?, que ajudin a transitar aquest dol. L'acompanyament entre iguals, per això nosaltres fem aquests GAMs, perquè és superimportant, perquè de vegades doncs, és una realitat tan silenciada que el no poder veure altres persones que estan passant el mateix quan existeixen, i n'hi ha moltes, això també, no?, enfonsa molt. I llavors, doncs, bueno, hi han fases, aquestes fases del dol, en el dol per suïcidi són molt més fortes, i normalment tirem enrere, tirem endavant, no? Moltes vegades hi ha una culpa molt forta, després hi ha una ràbia també cap a la persona, doncs per què no t'has adonat de quan et necessitava jo, no? I tot això, aquesta ràbia genera més culpa, es retroalimenta, doncs bueno, tot això s'ha d'anar gestionant a poc a poc, íntegre. Sí que és veritat que la paraula culpa també ens ha sortit, no? Com gestionem, no, aquesta emoció, la culpa, suposo que hi ha estratègies per anar Sí, dissipant. i tant. Aquí és anar parlant, anar veient, també, no? Cadascun arriba de la seva manera, però això no hi ha, com si diguéssim, atajos, és anar parlant, anar veient, anar entenent, no? Anar comprenent i anar transitant. I arribar a aquesta acceptació, no? Que és... Sí, aquesta acceptació, sí. I moltes vegades, a més, aquesta acceptació és tan difícil perquè hem d'acceptar que mai sabrem el perquè. És a dir, perquè de vegades doncs, es deixa una nota, de vegades no, però la majoria de vegades és per què, no? I contra menys idea teníem o si durant el procés del risc de suïcidi, per això nosaltres també fem aquest acompanyament, ningú t'ha acompanyat, és més probable que hi hagi aquesta culpa, no? De sentir, quan comences a informar-te, de dir, ostres, és que vaig fer malament això, és que no vaig fer allò altre. Però Clar, bueno, no ho l'actual, sabies fer, clar. clar. Però sí que és veritat que quan hi ha hagut un millor acompanyament, el dol normalment acostuma a ser més transitable. El concepte d'autòpsia psicològica és un concepte que tampoc és molt... Sí que és innovador, entenc jo, no? Perquè Sí. jo no fa gaires anys que en sento parlar i sí que tenim companys vinculats aquí a la Universitat de Vic que hi han treballat. Deu ser complex, no?, arribar a fer aquesta anàlisi, no?, de dir el per què han Sí. passat. Moltes vegades suposo que es queda amb un no-res o amb poqueta informació, no? Però si, en el cas de poder arribar, també deu ser com un dels recursos que poden donar, ajudar a transitar, no?, a aquest procés de dol. I tant, sobretot el que es detecta aquí, perquè normalment no hi ha només un perquè, no? Però sí que es poden arribar a veure aquests factors, no? I el factor precipitant, no? Que no té per què ser l'únic ni el més important, però el precipitant sí que s'hi arriben, no? Aquests factors, normalment. Mira, ens comenten, diu, quan parles de canvis de comportament, agressivitat, diu, les persones ho transmeten a les persones properes que tenen de confiança com la família o ho fan amb tothom? O sigui, és un canvi que és com més generalitzat o és un canvi que detectaran potser persones més properes? És un bon dubte. Sí, aquí depèn, clar, la persona, això va molt amb la persona, no? És a dir, en el dia a dia aquesta persona acostuma a ser més oberta i expressar més l'emocionalitat només amb les persones més properes o amb tothom. Normalment acostumem a anar en línia. És veritat que l'emocionalitat ens pot envair tant que una persona que només s'expressa amb els voltants en aquest moment ho expressi amb tothom. Però acostumem a anar en línia amb com actuem normalment. D'acord. Ara ja comencen els agraïments, Laura, per la intervenció, bueno, per la conferència d'avui. Realment ens queden 3 minuts. A mi no em queden preguntes al tinter, crec que hem tocat bastant, doncs, totes les qüestions que han anat apareixent, doncs, tant en el directe com les que ens han fet arribar. Des d'aquí només em queda que agrair a totes les persones que estan aquí darrere la pantalla i que han decidit, doncs, invertir temps per formar-se i per escoltar-te. Crec que és important i... Què els hi diries a tots aquests professionals que hi ha a l'altra banda de la pantalla, si els hi poguessis dir alguna cosa en relació a la prevenció? Que es treguin pressió, que el pitjor que es pot fer és mirar cap a un altre costat, que es treguin pressió i intentin acompanyar fins on ells puguin. I que si després potser pensen que alguna cosa no estan segurs, si el risc és més alt, si han fet alguna cosa que no haurien,
tenim el telèfon del 061, que truquin. I aquí que els hi expliquin altres recursos si cal, no? Perquè jo tampoc sé tots els recursos exactes en l'àmbit social, en aquí, però que els derivin i que es treguin aquest... Per això estan aquests professionals, no? Però que en aquell moment doncs, es treguin aquesta pressió i parlin amb la persona que els hi ve. Perfecte. Doncs crec que amb aquesta intervenció i aquesta recomanació que els has fet, podríem tancar la sessió. En nom de Dixit Vic, doncs, et vull donar les gràcies, Laura, per la feina que feu des de l'associació, perquè avui siguis aquí i, com sempre, doncs, us esperem a la propera conferència Dixit. Les teniu totes, doncs, publicitades al nostre portal. I com ja us hem dit fa una horeta, tan bon punt tinguem la gravació de la conferència i ho puguem compartir també el PowerPoint amb els recursos que ens ha compartit la Laura, us enviarem un enllaç a tots vosaltres perquè la pugueu compartir amb qui sigui, sobretot també doncs això, poder-la divulgar, que arribi doncs, molt més lluny, que no només es quedi amb el grup de persones que avui hem estat aquí, i contribuir doncs, això a trencar mites i a donar informació de la manera que s'ha de donar. Doncs bona tarda a tothom i ens veiem a la propera sessió. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu.